Són Fran i són mariners de la barca de Catalí Segur. Vale, quina edat tens, Fran? D'on eres tu? Soc d'ací, de Gandia, tinc 47 anys i espanyol. Molt bé. I la teva professió? Mariner. Mariner. Quant de temps portes siguent mariner? Lo que és en la barca de rastre portaré uns 11 anys. I el trasmai també està molt sol de portar una barqueta, ha estat 6 o 7 anys més. Que ja són. I bueno, tu m'imagino que això ho fas com a professió, no com a afició, no? És la teva professió principal. Havies comentat que ton pare també... No ho sap. El teu sogre. O sigui que la teva família n'hi ha algú més que... Sí. En veritat que la meva dona també es va treure el títol de marinera pescadora, la meva cunyada, va haver una temporada que tots van portar les subvencions per fer les ensambles i es van apuntar i van estar per si a casa passava alguna cosa que sempre el meu sogre tenia mà. I bueno, quina freqüència, perquè ara sí que viu adquirit, no? Sí, jo porto 3 mesos ara parat, la barca és nova. Esteu arreglant-la, no? Sí, ja està al puesto, estem esperant el papeló para poder mover la carta blanca i ja... Quina freqüència soleu o hi sereu quan tot estigui en ordre? Diàriament o...? Sí, diàriament, perquè m'ho vist el temps i és una treballada. L'empresa ja està pagant a dia d'avui. Claro, sí. Claro, a dia d'avui està pagant i per burocràcia, perquè l'administració ens dona una miqueta més de premura o de pressa a que la gent pugui treballar, però un barco està parat, una empresa està parada, en quant es necessita que la gent cotitzi i que generi diners també per l'Estat. Això tenia que ser, 24 hores tenia que estar en marxa on unes persones volen obrir una empresa, això tenia que anar, però com una moto, això tenia que anar... Perquè és molt de papeleos, molta burocràcia o... Sí, jo ara no estic posat en tot el que és, però que si Madrid, si canvis de base, com este barco perteneixia a una comunitat autònoma, n'hi ha molts líos a l'hora de donar-te fer la llibreta d'embarque, una sèrie de líos que els dueños, jo no soc dueño, però sabran el que estan passant. I aquí estan pastilles tranquil·litzants de veure perquè ara arribarà el mes i la lletra del banc a tu Claro. Sí. què tens que fer? No perdona. Això és com quan el Covid, que n'hi havia molts negocis tancats, però tu tens que pagar... I quan vas aprendre a pescar, com vas decidir d'alguna manera dedicar-te a... Bueno, yo estaba fent falles. ¿Sabes fent falles? Sí, va vindre el meu sogre que li feia falta perquè mariner no hi ha ningú de comercial. Al final això es pot perdre, Jo tinc tots els meus abuelos són llauros, que treballa vol guanyar diners i així estàs a l'expectativa del temps, de la barca i X. Sí. Quin tipus de peix? Sí, bueno, marisc i... Este tipo de pesca no es una pesca selectiva en la que tú puedes triar. Es de arrastre, ¿no? Sí, exacto, es un volumen de todo. Agarres una miqueta. Galeres, según en el fondo, en la profundidad en la que treballes, agarres predomina més una espècie que una altra. Pots agarrar més cigala, pots agarrar més gamba. Que varia prou la profunditat. Així més terra agarres moll, lluç, galera, barranc... I després ja seleccioneu i proveu entre Sí. Vas triant i així tens tot, una bona miquetxa, xel I a treballar. Moltes gràcies.